vegades, a la vida, tot s'enfoca i desenfoca. Va molt i molt ràpida. Tant que ni ens adonem que hi som, allí, en aquell precís instant. I si ens parem a pensar? Tan sols cal un segon de consciència per entrar. Ahí estàs, en el reflex, intentant connectar amb el teu jo interior. Fixa la mirada en el punt més llunyà. Allí trobaràs la resposta. Segueix el focus i ho veuràs clar. Jo ja ho veig i tanco els ulls. La llum ens motiva a moure'ns i de vegades el que sembla que està capgirat també té el seu significat. Cal donar-li la volta a les coses per tal de trobar una solució. Perquè allí està, en nosaltres. El temps passa i dona llum verda a les teves idees. Les senyals no s'aturen. I el camí t'apropa a la resposta. L'espera es fa més lleugera un cop som conscients del que ens mou. I molt més quan trobem una sortida, la nostra resposta.